Mollet ha acollit per tercera vegada el Congrés Nacional de Compliance en el sector públic. Durant tot el dia, ponents d'arreu d'Espanya i també d'àmbit internacional han tractat la transparència de les administracions públiques i han parlat de com poden oferir un servei cada vegada més ètic i més íntegre. Tots els ponents són funcionaris públics de diferents administracions i han pogut compartir experiències i aprendre els uns dels altres amb l'objectiu de posar el control normatiu en el primer pla de tots els serveis públics. És molt important, al final ho parlava avui a la inauguració, jo crec que aquest congrés és un acte de radicalitat democràtica. Al final les administracions públiques estem als serveis dels ciutadans i ciutadanes, l'hem d'entendre així, com que estem servint els veïns i veïnes i per tant hem de ser el més transparent i el més eficaç i eficaços que puguem.